matemàticament classificava el Peralada pel play-off i que baixava a un lloc de descens a la Unió Esportiva La Jonquera. Exacte, en el debut d'Enzo Galli a la banqueta de la Jonquera, que finalment s'ha confirmat que continuarà a la banqueta fronterera fins a final de temporada per mirar de capgirar aquesta situació. No va haver-hi un gran domini de cap dels dos equips. Evidentment, el Peralada era més superior, tenia molta més presència a l'àrea, amb jugades de Boniquet, de Serrano. Va intentar buscar molt de joc per a banda i Forgas va tenir aquesta triple ocasió que, pobre, està negat, sort que després es va destapar i va poder aconseguir el seu primer gol. Joan Pons, l'home més perillós de la Jonquera, va aconseguir al minut 30 aquesta ocasió que finalment Vergara llançaria per sobre el travesser. Jorge Marta tenia aquesta també bona ocasió, un xut des de fora l'àrea, i ara sí, arribava el gol. Al minut 45, d'aquests que fan mal, sobretot psicològicament, de Xavi Boniquet. Això era un cop molt fort a la Jonquera, que havia aguantat bé les embestides del Peralada, que ja dic, potser en joc no va ser tan superior, però sí en ocasions, i la Jonquera, que es mostrava una altra cara, un altre aire, després de la marxa d'Axel Bizuete, va tenir aquest gol anul·lat a la segona meitat, que hagués pogut canviar el partit. Ernest Forgas, ara sí, al minut 78, s'estrenava com a golejador certificant la derrota de la Jonquera i aquests 3 punts que donaven la